el Nàstic. La té Pato. Pato que vol avançar per la banda dreta. L'ha tapat molt bé en acció defensiva Moja i acaba forçant la falta. Molt bé l'ajuda ara de Moja per recuperar aquesta esfèrica. El Nàstic que està també carregant tot el joc pràcticament sempre per la banda dreta o per les accions aïllades de Riqui. Sota queda morta per Moja. Moja que té una bona oportunitat. Moja que vol superar Pato, no ho aconsegueix. Continua Moja. Ha de girar sobre el seu propi eix. Moja que voldrà fer la centrada. Ara sí que troba l'espai, la centrada de Moja. La rematada! És del darrere, Aitor. Bona centrada de Moja. Però la seva rematada ha picat. Ara ho veurem. A l'esquena de Roger. S'està defensant molt bé la centrada de Moja. Buscant Aitor. Refusa Ivan. Bona tasca defensiva de l'interior del Barça. Controla Moja, cau a terra, hi ha falta. Falta clara sobre Moja, una falta que pot ser interessant. Pot ser una bona posició per buscar. Intenta protegir Xavi Quintillà, bona l'ajuda de Moja per recuperar. Surt amb potència Moja. Ara arriba amb molt espai pel davant, que decideix pujar també a l'atac. Moja. Torna pilota i ja van unes quantes. Passada cap a Moja, a la banda esquerra. Moja que torna a buscar la jugada per ell. Condueix en horitzontal. Obre cap a... A la banda dreta, Ayub. Es frena Moja. En Sarsaneda jugant cap a Moja. Novament el 2-1 entre l'eix i Pato. Continua Moja. Bona pinta l'Eix Corredera que fa la passada per Moja. Moja a l'interior de l'àrea, el control i marxa un pèl llarg. Posa la cama Roger, segueix Moja. Moja que intenta buscar l'un contra un, el pressiona Arturo. Cau Moja davant d'Arturo. Li ha marxat de pilota llarga, aquí veiem com era Arturo. Finalment el que pressionava Moja. I després hi ha hagut aquesta acció on reclamava la falta el jugador. La meitat ja ha vist també com tenia espai per pujar i ho ha intentat en diverses oportunitats. A veure, Moja vol fer la centrada. És viva, la té a la banda esquerra, Moja, al sud de Moja. La pilota que es passeja per davant de la porteria i marxa directament a fora. Un altre cop transició ofensiva interessant. La que ha buscat l'equip de Jordi Vinyals. Aquí veiem la rematada amb la cama esquerra, la pilota que marxa desviada. Pressió de Pato, Moja amb camp per davant, continua Moja, intenta prendre-li la pilota a Jesús i ho aconsegueix. Ha tallat l'acció ofensiva de l'extrem d'origen marroquí del Barça, que juga amb Àlex Corredera. Aquest fa una passada cap a Moja, Moja que vol buscar la centrada, la pilota refusa en el cos de l'eix, serà corna. Té l'ajuda en curt de Xavi Quintillà, rep el capi. Xavi Quintillà que vol fintar sobre l'eix. La jugada defensiva també de Sori. Bona jugada de Moja que passa entre dos rivals. Continua Moja, guanya bé la línia. Àlex Corredera, passada cap a Moja. Moja que té espai per la centrada, buscant a Isaac. Surt el porter Alberto i atrapa. Sori, passada llarga cap a Pato. Controla Moja, control orientat de Moja, posa el cos. Pato, cau a terra a Moja, sembla que ha pres mal. Esportivament el lateral del Nàstic canvia l'esfèrica perquè atenguin el jugador del Barça. Aquí veiem com ha rebut aquest cop Moja. Onana ha jugat amb curta amb Adri Arjona. Fa la passada cap a la banda esquerra per Moja. Moja endarrereix novament cap a... I amb tranquil·litat aquests últims instants. Passada cap a Moja. Moja que supera bé el seu rival. Moja amb camp per davant. Continua Moja. Moja que fa la centrada al segon pas.